Temps ara per tornar a Caldes de Montbui. Recordeu que estem seguint les novetats de l'Escola de Música de Caldes. Allà hi tenim a la nostra companya, la Gemma Permanyer. Què ens teniu preparat, Gemma, per acabar el programa, per acabar l'Info Vallès d'avui? Doncs, Miqui, per acabar l'Info Vallès d'avui, doncs, us tenim preparat un plat molt musical, perquè abans hem estat parlant amb en Josep i amb la Montse d'aquesta novetat que hi ha aquest curs en aquesta escola de música, aquest teatre musical, i ara el que hem fet és venir aquí al costat del piano d'en Josep perquè Andrea i la Magalí ens cantin una cançó que jo crec que no cal presentació, perquè a casa la identificarà tothom. Esteu d'acord amb mi? Sí. Doncs tu no la presentem més i anem-hi de cara. Endavant. Sí.